El govern crea Salut Terres de l'Ebre per estructurar la gestió sanitària de l'Ebre. Es crearan dues empreses públiques per gestionar l'Hospital de Móra d'Ebre i el de Sant Joan de Reus, que estaven governats per organismes municipals de Reus. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sénia. És dimarts 24 de desembre. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. El PSC de Tortosa aprovarà el pressupost per al 2020 del govern de Junts per Tortosa de prop de 36 milions d'euros. Els socialistes apunten que amb la minoria de Junts s'han de produir grans consensos amb l'oposició i demanen suport a la resta de grups. La música és un altre dels elements claus del Nadal i a la comarca dels Ports, Vilafranca i Cinctorres han aprofitat aquests dies de festa per fer els seus respectius concerts de Nadal, on els més petits també han pogut demostrar el seu talent. La companyia de l'Escola Municipal de Teatre de Tortosa torna amb l'espectacle Els Pastorets de l'insigne folclorista Joan Moreira. El Joc Ambient torna a obrir portes per donar la benvinguda al 2020. Aquesta és una de les propostes de Morella per als més menuts perquè puguen gaudir amb amics i familiars de les vacances de Nadal. El govern de la Generalitat ha donat el primer pas per a estructurar la futura gestió sanitària de les Terres de l'Ebre. Es crearan dues empreses públiques per gestionar l'Hospital de Móra d'Ebre i el de Sant Joan de Reus, que estaven governats per organismes municipals de Reus. En el cas del centre hospitalari ebrenc serà l'empresa Salut Terres de l'Ebre i en un futur no es descarta que hi pugui formar part altres centres ebrencs. Salut Terres de l'Ebre serà l'empresa pública que a partir de 2020 gestionarà l'Hospital de Móra d'Ebre. És una de les dues empreses públiques que ha creat el govern de la Generalitat per gestionar l'Hospital de Móra d'Ebre i també l'Hospital Sant Joan de Reus, tots dos governats per organismes municipals de Reus. Una gestió que va malmetre la viabilitat del centre morenc per les deficiències econòmiques del reusenc. Un projecte que s'ha endegat per tal d'enfortir la viabilitat dels centres i garantir els reptes de futur del sistema sanitari públic. L'objectiu és que l'Hospital Comarcal de Móra d'Ebre sigui més fort, sigui l'hospital de referència del territori de les comarques, tant de la Ribera d'Ebre com també de la Terra Alta i també del Priorat, i que per tant sigui l'hospital públic de proximitat de totes aquestes comarques, tingui un projecte propi i a més en, diem-ho, amb aliances estratègiques amb altres hospitals, però de la mateixa manera avui en dia no s'entén, no?, cap hospital ni cap centre, per molt gran o molt petit que sigui, que pugui funcionar de forma aïllada, sinó que s'ha de potenciar aquesta coordinació en la resta dels hospitals del territori i també de fora del territori, i en tot cas ha de ser per a un creixement i per a donar-li, diguem-ho així, també un empoderament dels mateixos professionals i en definitiva, guanyar la confiança de la ciutadania i consolidar-lo com a projecte i com a sistema públic, hospital públic de qualitat i també de proximitat. Suposa un pas per estructurar la futura gestió sanitària de les Terres de l'Ebre. Davant la possibilitat que en un futur Salut Terres de l'Ebre integre altres centres d'ebrencs gestionats des d'ajuntaments, com és el cas de l'Hospital Comarcal d'Amposta o el de Jesús de Tortosa, des de la direcció territorial es mostren cautelosos, tot i que no ho descarten en un futur. Primer volen estabilitzar el projecte de l'Hospital de Móra d'Ebre. El PSC de Tortosa donarà el sí al pressupost de 2020 del govern de Junts per Tortosa de prop de 36 milions d'euros. El seu portaveu, Enric Roig, ha remarcat que fuig de tacticismes polítics i que és necessari per desenvolupar un projecte de ciutat. En una situació de govern en minoria de Junts, els socialistes apunten que s'han de produir grans consensos amb l'oposició i demanen el suport a la resta de grups.
El PSC de Tortosa donarà suport al govern de Junts per aprovar el pressupost de 2020 de 35,6 milions d'euros. El portaveu socialista, Enric Roig, valora positivament les modificacions que inclouen partides pel foment de l'ocupació, millora de les infraestructures o la justícia social. Amb el vot positiu volen impulsar la ciutat que consideren estar estancada i necessita els plans de millora de la via pública, camins o el pla local d'habitatge al nucli antic. Apunta, però, que no donen el seu vot en va, ja que faran un seguiment exhaustiu per a que s'executen totes les propostes. Hi ha un bon equilibri entre el que seria tornar els diners als bancs i ocupar-se de les despeses de la ciutat i dels ciutadans i ciutadanes. Hi ha un bon equilibri en amortitzar préstec, hi ha un bon equilibri en no endeutar-se més de l'agut i en invertir en la ciutat. Quan dic invertir no vol dir invertir en quant a inversions, sinó invertir en la ciutat i desenvolupar projectes per a la ciutat. Hi ha una bona gestió d'ingressos, o millorar la gestió d'ingressos, per la qual hi ha més recursos per a aquells capítols que són el 2 i el 4, que són els que fan desenvolupar les polítiques actives envers els ciutadans i ciutadanes. Hi ha millores en quant al que seria el manteniment de la ciutat i espai públic i temes de justícia social. En definitiva, prima més. És un pressupost que prima més que anys anteriors el servei a la ciutadania i prima aquells polítics de la ciutadania que anteriorment teníem. Tot i el suport, l'alcaldessa Meritxell Roigé no té encara els suficients vots per aprovar els nous comptes. Roig reclama a l'alcaldessa diàleg i pacte, mentre insta el consens a la resta de grups de l'oposició per tirar endavant un projecte de ciutat. S'hauria d'intentar aprovar el pressupost amb la màxima celeritat possible. Ara ja, evidentment, vol dir que a partir de gener s'aprorrogarà, perquè evidentment no dona temps, no? A partir, sí, quan sigui la seva aprovació, per tant, s'aprorrogarà automàticament. Perquè no hi haurà temps de que transcorriguin els 15 dies hàbils per poder sotmetre l'exposició pública. El portaveu ha destacat que amb el nou pressupost es podran desenvolupar projectes que ja estan en marxa gràcies a modificacions puntuals a les que els socialistes van donar suport, com el desenvolupament del Pla de Muralles o la remodelació d'alguns carrers del municipi, com el Cervantes. Els socialistes de Castelló es comprometen a treballar per regenerar la costa de Vinaròs, afectada per la constant erosió marina. Així li han fet arribar a l'alcalde Guillem Alsina, després de visitar aquesta setmana la capital del Baix Maestrat, el secretari general de l'executiva provincial i diputat autonòmic Ernest Blanc, acompanyat pels diputats nacionals Susana Ros i Germán Renau, la senadora Anna Edo i el secretari comarcal de Ports Maestrat Evaristo Martí. Vam estar parlant amb Ernest, amb el secretari general provincial, vam explicar-li de nou aquesta problemàtica i ens va dir que es venien a visitar amb els diputats i amb els senadors per tal de que només es conforme el que és el govern de l'estat espanyol, que esperem que sigui abans d'acabar l'any, per fi poguéssim tindre una reunió encara a Lluís al Ministeri, en aquest cas, de Transició Ecològica, per posar aquell projecte dels 6 milions d'euros damunt de la taula. Som conscients que tot i de cop no se podrà fer, però que es pugui començar a tramitar, a fer-ho en fases, perquè si no el passeig marítim de Vinaròs es veu abocat a tindre seriosos problemes. Així, en la regressió de costes, el nostre compromís, tant en el Congrés dels Diputats com en el Senat, de donar una solució, és a dir, no sabem si definitiva, però sí és començar a ficar solucions damunt de la taula, no? La primera és donar solució a lo que és la regressió actualment, no? I que reivindique l'alcalde i la corporació municipal, que és la de ficar sorra perquè la platja estigui condicionada no sols en l'època estival, sinó durant tot l'any, però també el compromís nostre de començar a treballar en els ministeris, no? Eixa reivindicació de la regeneració d'aquesta costa com estava pressupostat en el 2011. La realitat de Vinaròs té una part més urgent que passa per la ubicació d'un pulmó de sorra per a que les platges estiguin en condicions i que se reordene i se rehabilite allò que el Partit Popular no ha fet en tots els anys que ells han governat, que són aquelles previsions d'aquells espigons, d'aquelles escolleres, que al final pues, no han tingut el resultat esperat i que a més no eren les que se preveien a l'inici.
Els Premis de Qualitat a l'Arquitectura Ebrenca volen reconèixer la qualitat de les intervencions arquitectòniques que s'han dut a terme en l'àmbit de les quatre comarques ebrenques durant el 2018, uns guardons que atorga l'Associació Amics i Amigues de l'Ebre i els col·legis professionals d'arquitectes, aparelladors i arquitectes tècnics de les Terres de l'Ebre. La seu de la demarcació de l'Ebre del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya a Tortosa acull un any més els Premis de Qualitat Ebrenca, uns reconeixements que enguany han celebrat la seva 19a edició. Amb aquests guardons, l'Associació d'Amics i Amigues de l'Ebre volen premiar la qualitat de les persones, les entitats i les empreses que hi ha a les Terres de l'Ebre. A més, a través dels Premis d'Arquitectura, que elegeixen juntament amb el Col·legi d'Arquitectes, se premia la qualitat i l'originalitat de tots aquells projectes que s'han presentat arquitectònics. Uns premis que continuen amb la mateixa finalitat de quan van néixer, buscar l'excel·lència de les empreses que hi ha al territori i donar-los visibilitat a la població. Realment tenim empreses molt bones al territori que tenen excel·lència o en la producció o en lo màrqueting o en qualsevol aspecte de gestió de l'empresa, d'una empresa, i que realment doncs, val la pena que la gent ho conegui i que sigui, que hi hagi un reconeixement, no? Vam felicitar a les empreses que avui han estat premiades, especialment jo voldria destacar el Banc d'Aliments, que això també diu molt de l'entitat, perquè també han tingut aquesta consciència social i han volgut donar aquest reconeixement a una entitat que treballa molt pels que més ho necessiten, i evidentment a tots els arquitectes que han guanyat aquests diferents projectes que fan que l'excel·lència a nivell de territori doncs, també vegi reconeguda. Jo vull felicitar els amics i amigues de l'Ebre per fer-ho, pel treball que fan al llarg de l'any, per la cultura i l'aposta que fan per la cultura també al Museu de l'Ebre, i per tant agrair-los també aquesta feina que fan. Aquests reconeixements estan organitzats per l'Associació Amics i Amigues de l'Ebre, el Col·legi d'Arquitectes de Catalunya, a la seva demarcació a l'Ebre, i el Col·legi d'Arquitectes Tècnics de Catalunya. Xerta, el poble natal de la presidenta del Parlament i expresidenta de l'ANC, Carmen Forcadell, va acollir aquest diumenge l'acte Cap Dona en l'Oblit, una jornada en suport a les preses polítiques exiliades i encausades. Xerta, el poble natal de la presidenta del Parlament i expresidenta de l'ANC, Carme Forcadell, va acollir l'acte Cap dona en l'oblit, una trobada que té per objectiu donar suport a les preses polítiques exiliades i encausades. De fet, la campanya Cap dona en l'oblit pretén superar la poca visibilitat que les dones tenen tant als mitjans de comunicació com en la societat. Va ser un acte carregat d'emoció, sobretot quan es llegia la carta de Carme Forcadell. Farà 21 mesos que la Carme i la Dolors Bassa van prendre el camí cap a Madrid i es van quedar allí empresonades i no van tornar, però a més també farà 21 mesos que, per exemple, la secretària general d'Esquerra Republicana, la Marta Rovira, també va vindre a prendre el camí a l'exili, no? I crec que són molt importants aquests actes de Cap Dona en l'Oblit, no? Ja que intenten també doncs, donar-li una mica més d'acompanyament a elles i als seus familiars, però també, evidentment, a totes les represaliades i a totes les exiliades, hi ha tantes i tantes dones, no?, que estan patint la repressió col·lateral dels actes de l'Estat espanyol. El que es pretén amb aquest acte és visibilitzar les dones que estan empresonades, que estan a l'exili, que estan represaliades, perquè sempre es parla dels presos polítics i les dones sempre queden en l'oblit. Bueno, i perquè no estiguin a l'oblit, evidentment, cal reivindicar-les i fer-les visibles. A més, l'acte també reivindicava els 21 mesos a la presó de Carme Forcadell i Dolors Bassa, gairebé 2 anys. Amb tot, es van aplegar centenars de persones. Un acte que també coincideix tot just en la setmana que el Tribunal de Justícia Europeu ha fet pública la sentència sobre la immunitat de Junqueras i, a més, Amnistia Internacional i Nacions Unides han demanat l'alliberament immediat dels presos i preses polítiques. El Nadal és època de tradicions i els concerts nadalencs són les cites més arrelades per aquestes èpoques a la comarca dels Ports. Vilafranca i Cinctorres han aprofitat el cap de setmana per fer els seus concerts. Dissabte a la vesprada, els veïns i veïnes de Vilafranca s'acostaven cap a la Casa de la Música per assistir al concert de Nadal de la Unió Musical de Vilafranca. Una actuació molt divertida i dinàmica on les nadales no van faltar, però sens dubte el més destacat d'aquesta actuació no va ser altra que la intervenció dels més joves de la banda com a solistes.
gent gaudisca un poquet més en plan que sigui divertit i vamos, temps tampoc és que tingues molt de temps per a preparar perquè el concert de Santa Cecília va ser el 21 de novembre. Avui estem a 21 de desembre i bueno, hem pensat en fer un programa simpàtic i que la gent pugui això, disfrutar d'una bona vespre. Pel que fa a Cintorres, a banda de la Unió Musical Cintorrana, es va aprofitar l'afluència d'aquests dies per demostrar el talent dels més petits amb la interpretació de diverses peces a càrrec dels educandos. Tot i que Cintorres és un municipi petit i no és fàcil consolidar la banda, una vegada més els seus músics van demostrar que la tradició musical segueix viva entre els veïns i veïnes de Cintorres. Dins de les possibilitats que tenim, en l'actualitat estem prou contents perquè, aunque en la banda gran, la banda no tinguem només de 20 a 25 músics, tenim ahí uns 15 o 20 educandos més que, diguem, en el plazo de 2 o 3 anys estaran, esperem que puguen estar tots dins la banda. I la perspectiva és bona, però sempre dins de les dificultats que tenim del poc de personal que som a un poble xicotet com Cintorres. Des de la directiva es mostra ben satisfets perquè l'entitat puga tirar endavant i mantenir-se, així com el fet de poder continuar fent concerts tant dins com fora del poble. Quinze anys porten a Querétaro representant l'obra de teatre El Belén Vivent. Es tracta d'una representació que porten a terme des de l'AMPA, de l'escola i on participen tots els xiquets del poble. Una cita obligada per als familiars dels xiquets, però que a poc ha anat atraient un públic més ampli, que acaba omplint any rere any el recinte firal de la localitat. Els nervis i l'emoció es respiraven al recinte firal de Queretes minuts abans de començar l'obra del Belén Vivent, mentre s'acabava d'omplir de públic fins a l'última cadira. És un acte que acostuma a vindre molta gent, molt públic. De fet, també ajuda també que a l'acabar l'acte també fem un concert, el grup de Jota del poble farà un concert de villancicos que també acaba d'ajudar, que acabi d'animar-se la gent a vindre perquè és una tarda molt completa. I la veritat que estem molt contents perquè és un acte que té molt públic. L'argument de l'obra no admet moltes sorpreses, però cada any intenten fer-la un poquet diferent per despertar l'interès del públic. Per això els actors han d'assajar amb ganes. Els més grans acostumen a tindre els papers amb més text i el nen Jesús sempre el representa el més xicotet. A més, enguany fins i tot s'hi han involucrat alumnes que ja van a l'institut. Aquest any estic molt contenta perquè xiquets d'allà que van a l'institut i tal, han volgut participar i, per exemple, les dues narradores d'avui seran dues noies que ja van a l'institut, però van vindre a mi perquè volien tornar a participar d'aquesta activitat que els agrada molt i els hem deixat participar, inclús en els ensaios que ens han vingut a ajudar, xiquets que ja van a l'institut i això, i a poc se van també incorporant en aquesta tradició. Tot el recaptat aquesta tarda, l'AMPA ho destina a l'excursió de final de curs dels alumnes de l'escola. La companyia de l'Escola Municipal de Teatre de Tortosa torna amb l'espectacle Els Pastorets de l'insigne folclorista Joan Moreira. Ho ha fet aquest cap de setmana a l'Auditori Felip Pedrell. L'objectiu és retrobar el teatre popular i tradicional de les Terres de l'Ebre. És una part de l'espectacle Els Pastorets, una de les representacions clàssiques del Nadal a Catalunya, però en la versió que en va escriure el folclorista tortosí Joan Moreira l'any 1925. L'Escola de Teatre l'ha tornat a dur a l'escenari aquest darrer cap de setmana per segon any consecutiu, després que els descendents de Moreira l'haguessin pogut recuperar de l'oblit. L'any passat, els descendents de Moreira van posar a l'abast de l'Escola de Teatre l'original, escrit a màquina i amb anotacions a mà del mateix autor perquè el poguessin representar. L'obra ha anat a càrrec de l'alumnat del centre, que en total sumen més d'una trentena d'intèrprets. També els membres de la colla jove de Dolçainers hi han col·laborat com a personatges i posant la música als fragments cantats que recull el text. L'obra té també un marcat caràcter solidari, ja que una vegada més part dels diners recollits aniran destinats a l'Associació de Malalts del Cor de les Terres de l'Ebre. Xert engalana els seus carrers per segon any consecutiu amb motius nadalencs. Tot i que el temps no va acompanyar durant el cap de setmana, ja es podien veure algunes de les decoracions que han anat preparant els veïns amb material reciclat al llarg de l'any.
Amb aquesta iniciativa es pretén potenciar el turisme al municipi i alhora mostrar l'esplendor del poble. D'aquesta manera, els carrers de Xert estaran engalanats fins al 6 de gener. Una iniciativa que va sorgir de l'any passat d'un Consell d'Infants, que és un grup de xiquets que venen tres vegades a l'any a l'Ajuntament, i bueno, pues, tratem diversos temes del poble. No? I una de les idees que va ser és que cada carrer proposarà una temàtica comú per a les festes nadalenques. Per tant, l'any passat va ser el primer any que ho van fer i la gent se va volcar moltíssim. De fet, cada carrer pues, s'ajuntaven mesos antes i feien decoracions nadalenques en material reciclatge, la qual cosa se valorava molt més a l'hora del jurat quan feia la volta per tots els carrers, se valorava que hi hagués molts de material reciclatge i la il·luminació, ja que creiem pues, que en aquestes fetges nadalenques pues, és molt important donar-li vida al poble, no? Donar-li molt de color, que hi hagués moltes llumetes, que hi hagués un ambient festiu. Per decisió veïnal s'acorda renovar la decoració cada dos anys per poder descansar d'aquest gran treball. Tot i això, he vist l'èxit de la darrera edició, enguany es durà a terme el primer mercat de dolços nadalencs. I per complementar un poc aquesta iniciativa, el que passava l'any passat és que pues, a lo millor molta gent venia a visitar-nos i després pues, com que se quedaven en ganes de prendre un xocolata calent o de fer algun tipus de provar algun tipus de dolç típic del Nadal. I entonces, aquest any, el fin de setmana del 28 i 29 de desembre, ha sorgit la idea de fer un mercat nadalenc on forts del poble i també alguns de la comarca vindran a Xert i la gent podrà adquirir un tiquet per provar els dolços típics del Nadal i a part pues, també hi haurà begudes típiques com són el nofre, el vi calent, el xocolate, moscat, ells, anís, però tant invitem a tota la comarca que ens visita el 28 i 29 de desembre. Betlems fets a mà o amb projeccions d'ombres, troncs amb formes nadalenques i arbres amb botelles reciclades són alguns dels elements que hi podem trobar aquests dies pels carrers del municipi, fruit del treball de cooperació entre tot el poble que han fet que Xert siga un poble més acollidor per a aquestes dates assenyalades. Morella ja ha engegat la seva agenda nadalenca amb activitats per a tothom des d'un videomapping a l'església arxiprestal fins a concerts, visites guiades o cinema. Però, sens dubte, els xiquets són els que viuen més intensament aquestes festes que estem a punt de començar. És per això que enguany el Joc Ambient tornarà a obrir les seues portes. Els més menuts, com tots els anys i com diem, tindran cinema infantil, que escollixen les pel·lícules els xiquets del Consell d'Infants. Aquest any han escollit El rei León i Mascotas 2. Seran les dues pel·lícules al Teatre Municipal, com a novetat, perquè altres anys fem una a la Siurana, doncs no, enguany són les dues pel·lícules al Teatre Municipal i en entrada gratuïta. I a banda d'això, doncs el Joc Ambient, que enguany és una miqueta diferent també, perquè tenim menys dies per a fer-lo, té que ser una miqueta més compacte, i tindrem Joc Ambient el dia 2 per la vesprada, el dia 3 matí i vesprada i el dia 4 solament de matí. Però bueno, de ben segur que els xiquets el dia 4 ja per la vesprada estan tan pendents dels patges dels Reis Mags que no els importa perdre una tarda de Joc Ambient per tal de rebre els patges reials. La novena edició de la cursa de l'Aldea va acollir més de 100 corredors i corredores, una cita que va oferir dos canicrossos, una marxa, una trail i una cursa infantil. La Masia del Pla dels Catalans ha tornat a ser la seu de la cursa de l'Aldea, que enguany ha celebrat la novena edició amb més de 130 participants. Els primers en donar el tret de sortida van ser les curses de canicross de 8 quilòmetres. Corredors, juntament amb les seves mascotes, van encetar aquesta jornada una carrera matinera que va encapçalar Cristian Pellicer Plazas, del Club Montbike. La següent cursa la van disputar les dones amb el canicross femení, en la que van començar molt ràpides i que en categoria absolut va dominar Yasmina Conde Díez, de l'equip La Guarderia. Poc després se va donar el tret de sortida a la cursa trail amb una bona pila d'atletes decidits a fer els 14 quilòmetres del circuit i en la que van guanyar Lluís Mamas Càceres, del Club Montbike, en la categoria masculina, i Eva Llobat Gràcia, també del Club Montbike, en la categoria femenina. Una jornada que des de l'Ajuntament de l'Aldea van valorar molt positivament. Estem contents perquè tanta gent que vingui de fora, ja no sinó a participar en una jornada esportiva, sinó també pues, a conèixer de retruc el nostre poble, el nostre terme, els nostres comerços. Estem segurs que alguns se quedaran a dinar aquí. La veritat és que molt contents de la participació i, de fet, ja estem treballant per a l'any que ve en noves novetats, ja que serà la desena edició, no? Pues, també crear algun tipus més d'estímul perquè vingui més gent.
Una altra de les proves que se va dur a terme va ser la marxa de 5 quilòmetres. La jornada va acabar amb els més petits com a protagonistes, concretament amb infants d'entre 8 i 14 anys que van competir en una cursa de 3 quilòmetres. La cita va oferir recorreguts ràpids i divertits per les serres que envolten el poble de l'Aldea. Una jornada que, malgrat les inclemències meteorològiques, se va poder dur a terme amb normalitat. Empat insuficient en el derbi comarcal de futbol sala entre el Tortosa i l'Amposta. Un Tortosa que venia de guanyar el seu primer partit a la categoria de divisió d'honor al camp de l'Inter Pallaresos i una Amposta que buscava encadenar la segona victòria consecutiva per allunyar-se del perill del descens. Molt respecte i moltes precaucions defensives en el derbi de la màxima rivalitat comarcal entre el Tortosa i l'Amposta. A la fi, un empat a un gol que no va deixar satisfet a ningú, i menys el conjunt tortosí, que va buscar un segon gol que hagués pogut donar la volta al partit. Els ampostins, molt limitats per les baixes, sorprenien aviat amb un gol de Xavi Malagón. Tot i això, els tortosins reaccionaven 3 minuts després amb el gol de l'empat. Al segon temps, els tortosins van tenir dues opcions clares per fer el 2-1. Minuts més tard, un servei de falta de Pepe Ballart, que de nou el porter ampostí desviava a córner. Ho va tornar a provar el conjunt de Joan Accensi a pilota aturada, però en un nou servei de lliure directe va tornar a aparèixer la figura de Marc Loreto per evitar el gol. Al tram final, el conjunt ampostí es va estirar i va generar 3 arribades clares, però el verd es mostrava infranquejable per mantenir l'empat inamovible. El resultat ha estat igualat, un empat, però la superioritat del nostre equip ha sigut però patent des del primer minut. 2 pals a la primera part, hem tingut més de 8 arribades a la primera part, i ells han xutat 2 vegades a la segona, a la primera part n'han fet una i nosaltres sols n'hem pogut fer una, així s'ha quedat el resultat. La primera part l'hem jugat molt bé, la segona el nivell físic ens ha baixat una mica però hem continuat apretant, però també tot i així crec que hem sigut millor que l'equip en posti. No puc queixar-me de l'actitud dels meus jugadors. Creem moltes ocasions, estan molt vius i dins del partit, d'este i de tots els altres, i no podem fer més que felicitar-los. Ara, quan no entra la pilota, doncs, els resultats són els que hi ha. Quan resten 3 jornades per tancar la primera volta del campionat de Lliga, el futbol sala Tortosa es troba en una situació delicada, amb 5 punts, a 7 de l'equip que marca la permanència. Per la seva part, el futbol sala Amposta, amb el punt aconseguit a Tortosa, suma 14 punts, 3 per sobre de la zona de compromís. I fins ací l'informatiu al dia Territori Sénia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dimarts 24 de desembre. Que tinguin una molt bona nit i un bon Nadal.